Bon dia a tothom. Anem a començar aquesta roda de premsa que serà protagonitzada per les escoles avui presents que s'han manifestat davant del s'estan manifestant davant del Parlament en aquests moments davant del perill de tancament i tenim presents avui membres de quatre escoles que són la CEP Can Periquet de Palau-solità i Plegamans, l'escola Esparreguera 2, el CEP dels Pins de Moja i l'escola Pacifai de Vilanova. Creiem que els quatre grups parlamentaris presents creiem que el protagonisme ha de ser d'aquests grups que avui es manifesten davant del Parlament amb un tema tan seriós per un país com és el tancament de les seves escoles, un tema molt seriós tenint en compte que estem en un país on hi ha un creixement de la població infantil i, per tant, no se pot explicar de cap de les maneres que es vagi a la reducció d'escoles. També pensem que és especialment greu que, en algun cas, si bé tots són greus, en algun cas fins i tot s'estigui parlant de la possibilitat de tancament d'una comunitat d'aprenentatge, cosa especialment greu. Avui ens parlarà, cada grup dirà farà alguna declaració també, però el gruix d'aquesta roda de premsa serà la lectura d'un manifest que farà en Josep Antoni Sánchez, de l'escola Can Periquet de Palau-solità, i també us parlarà la Soraya Sanz Álvarez. El manifest es diu Contra les retallades a les escoles públiques.